Hola, què tal? Feu-me cas, que és la presentació que faig un cop l'any, llavors com a mínim mira, és més divertida. Hola, com esteu? Avui a l'Alti no pot ser aquí, sap greu que l'alcalde doncs, no hagués tancat ell avui i havia de parlar ell, que parla molt més bé que no pas jo, però és igual, la qüestió és que som aquí, estem per fer l'últim dia de Fòrum 10, un Fòrum 10 que jo crec que ha estat de molt èxit, que ha estat molt interessant i que com cada any doncs, anem pujant al nivell, cosa que sempre s'agraeix moltíssim. Jo me'n recordo, jo tenia 12 anys quan vaig anar el primer cop a la ràdio a fer de tècnic, que m'ensenyessin a fer de tècnic, i ara en tinc 51, o sigui que jo he vist créixer el Fòrum 10 des del primer dia, cosa que potser vosaltres ho veieu diferent, però jo, a mi m'encanta que hi hagi el Fòrum 10 perquè l'he vist néixer, he estat amb, tot arreu. Amb el Saúl vam estar ja fa un parell d'anys, no sé, fent de regidor de comunicació. Fa més. El 17 o el 18, no? Sí. Fa 4 o 5 anys. Dels primers cops que devíem anar. I el Jordi Margarit l'he seguit sempre a la primera pedra. Llavors, és un luxe tindre'ls aquí. I, evidentment, el Jordi del Rió, que és el director general, per no equivocar-me, ho llegeixo. Li foto unes hòsties amb això, pobret, que no... El Jordi del Rió, que és el director general de Mitjans de Comunicació de la Generalitat i que serà el que acomiadarà tot això. Doncs res, moltíssimes gràcies per haver vingut en tots aquests dies. Gent, he vist cares que des del primer dia fins l'últim heu estat aquí i espero que disfruteu moltíssim amb tot el que faran. I deixo la paraula amb tu, Josep Genescà, i agrair-te moltíssim que facis cada any el Fòrum 10. Bé, doncs, la primera paraula és gràcies. Gràcies per ser avui aquí, per ser fidels en aquestes conferències que hem fet i en aquestes taules rodones. Han estat quatre, amb la d'avui, quatre jornades. Avui estem més en família, però això no vol dir que no estiguem millor. Estem molt bé, la veritat és que estem molt bé. I estem molt bé perquè avui descobrirem coses. Descobrirem aquelles coses que moltes vegades ens hem pensat, que hem vist, però que ho ens hem imaginat. I a l'hora de la veritat doncs, no ho hem acabat d'entendre. I això m'ha passat a mi. Perquè moltes vegades quan et trobes que amb un bombardeig de comunicació, de comunicats que et diuen i et tornen a dir, arriba un moment que no saps a veure si allò t'informa o et desinforma. I avui en volem parlar. Però com en volem parlar? En volem parlar parlant amb gent que ja tenen, gent que a més són professionals del sector, i a més tenen un bagatge, jo diria un currículum que us explicaré alguna cosa d'ells, perquè si us llegeixo tota la lletania, doncs segur que demà de matí estem aquí encara. I parlo del company, per exemple, que tinc al meu costat, que és en Jordi Margarit. En Jordi Margarit ens vam conèixer l'any 1981. En aquell moment hi havia 12 emissores municipals de Catalunya. Una, la 12, érem nosaltres. Però ells eren la primera. No sé si la primera o la segona, perquè això jo no vull quedar malament ni amb uns ni amb els altres. Perquè no sé si va arribar... T'ho aclareixo. Però què és? El primer l'ou o la gallina? És a dir, primer Ràdio Rubí o Ràdio Arenys? Ràdio Arenys és la que primer es posa en antena. És a dir, emet per primera vegada una ràdio municipal a les zones. Però, si una ràdio municipal és aquella que aprova un ple municipal, el primer acord de ple municipal que hi ha a tot Catalunya és el de Rubí. Per tant, no vull treure mèrits a ningú, i menys ara, a mi em sembla molt bé que Ràdio Arenys es faci la il·lusió de ser la primera, i que a més ho fan molt bé i ho han fet molt bé, però si considerem, i això a la sala hi ha regidors, etc., que una ràdio municipal és aquella que disposa d'un acord i un pressupost per funcionar, aquesta és Ràdio Rubí.
que tothom interpreti el que vulgui. Jo estic molt content, pateixo que Ràdio Arenys segueixi dient-se que és la primera. Bé, quasi bé es podem dir que eren bessons de diferents mare, eh? Una cosa així. Com s'entén, bessons de diferent mare? No, s'entén. Ara m'has fotut una embolica. No s'entén, però vull dir que tots dos vam néixer gairebé al moment. Sí que, mira, amb això sí que et puc donar la raó, perquè el tècnic que va muntar el primer emissor d'un bat era el mateix, el d'Arenys que el de Rubí. Això sí, al final tindré raó. Exacte, sense proposar-t'ho. Sense proposar-ho. Ets en Jordi Margarit, parlar de Jordi Margarit l'heu escoltat moltíssim, perquè ell ha estat a Ràdio Rubí, que va ser director, el qual doncs, jo també hi vaig poder anar convidat per ell. Per això estem parlant de molts anys. Eh? Penseu que qui feia un programa a Ràdio Rubí era el Salvador Escamilla. Sí, que va convidar el programa, sí, sí. El Salvador Escamilla, que d'aquí suposo que... Bé, no ha vingut al fòrum el Salvador Escamilla perquè no hi va ser temps, pobret. Llàstima. Ja. Però bé, des d'on sigui segur que ens està escoltant. El Catalunya Ràdio, RAC1, Ràdio Joventut de Cartagena, sí. Ràdio 4, també... i Ràdio Espanya de Barcelona. Sí, la denominació des de l'any 39 de Ràdio Associació de Catalunya. Per què canvia bastant? Bona aquesta. Mira, perquè Ràdio Joventut de Cartagena, i vaig fer l'Emili, a Cartagena, i, però jo vaig fer l'Emili, en aquell moment jo no estava enamorat de la ràdio com a professió. Jo anava amb una guitarra per aquests mons de Déu, sí, o jo també cantava, o almenys ho feia veure, i a Ràdio Joventut de Cartagena primer hi vaig anar-hi a cantar, i vaig fer tot un muntatge teatral, esclar. Eren moments, era l'any 75, 1975, gloriós any 1975, que va morir la bèstia aquella del Franco, i per tant, jo en aquell moment doncs, compaginava, perquè encara m'ho vaig poder compaginar durant un temps, fer la mili, i fer un amb una gent de teatre d'allà fer uns muntatges musicals fins que va arribar un informe de Barcelona i allà se'm va acabar la tonteria i vaig continuar fent la mili només fent la mili. Bé, això és Ràdio Joventut de Cartagena. A Ràdio Espanya de Barcelona, que és la denominació que van fer el feixisme quan entra a la ciutat comtal i envaeix els estudis de Ràdio Associació, i canvia, el primer que fa és canviar-li la denominació. Però jo vaig a Ràdio Espanya convidat per l'Enric Frigola, a cantar, primer a cantar. I amb l'Enric sí que ens enamorem de la ràdio, sí que m'enamoro, ell ja feia temps que hi festejava. Però aleshores... Enric, l'Enric que va venir el primer dia. Sí, home, l'Enric m'enamora de la ràdio, I a partir d'allà començo a tenir el foquet. Ràdio Rubí, perquè jo vaig ser regidor del primer Ajuntament Democràtic, una vez y nada más, com a Santa Tomàs, 4 anys, i dintre aquests 4 anys alguna cosa havíem de fer. I si sempre havíem dit, cap partit havia dit que volia muntar ràdios municipals, però sí que la majoria de partits deien que els ajuntaments democràtics havien de tenir les portes de vidre, els parets de vidre. Una d'aquestes formes era parlar de comunicació, interrelacionar barriades amb el centre, centre amb barriades, que es conegués la gent que en aquell moment es desconeixia. I allà proposem fer una ràdio municipal a la qual, he de dir, en aquell primer ajuntament democràtic jo treballava 8 hores en un banc i després feia de regidor. Vol dir que en aquella època no sé ara com funcioneu a Porreig els regidors, però no cobraven un duro en aquella època. Vol dir que havies de pencar amb alguna cosa que et donés profit econòmic. I després feia de regidor, i després estudiava encara a les nits periodisme, i en fi, tot un tangall que no ve al cas, que també podríem estar fins demà al matí. Formem Ràdio Rubí. Quan deixo de ser regidor, deixo el banc i entro a treballar com un mes a Ràdio Rubí.
Ràdio Marina. Quan ve Ràdio Marina? Doncs quan em crida l'Enric Frigola i me'n vaig a Ràdio Marina de Blanes, de la cadena 13. Surten unes oposicions de Catalunya Ràdio per vestir unes places d'informatius, m'hi presento, i si hi havia tres places, tinc el tercer. Però el tercer, hi entro. Tampoc hi havia, diguem-ne, la munió de gent. Parlo de l'any 87-88. Estàs parlant amb munió... Jordi Costa, l'Eva Algarra... Sí. No, jo quan jo entro, ja hi ha el Jordi de Roca. De director hi ha el Jordi de Roca. I això és Catalunya Ràdio. Mentrestant, milito a Ràdio Associació de Catalunya perquè és la base de la comunicació en català que tenim, el referent primer, Ràdio Associació. Milito allà, m'escullen president, ara fa ja 24 anys, que algun dia d'aquest s'ha d'acabar això també. I què passa? Que com a Ràdio Associació sempre he cregut que una nació, si vol formar les seves estructures d'estat, el que ha de normalitzar és la seva comunicació i els seus estris. Per tant, la cadena 13, que va ser el primer intent de ràdio comercial privada en català, no va reeixir. Catalunya Ràdio era la primera emissora, ja funcionava, però com a emissora institucional. Jo pensava que, igual que els diferents estats del costat tenen ràdio privada comercial com a cadena funcionant, podrà ser la primera, la segona o la tercera. Si parlem d'Espanya, la primera és la cadena SER i Ràdio Nacional queda molt endarrerida. Bé, jo creia que valia la pena d'apostar per una ràdio comercial i privada que completés la tasca d'estructura social, de comunicació, d'estructura d'estat, com podia ser doncs, una emissora privada i una nacional, una institucional, potents. Les dues en si potents. A banda d'això, haver-hi una relació de radioassociació amb el grup Godó, RAC1 i RAC105, es diuen RAC1 i RAC105, perquè són les sigles de Ràdio Associació de Catalunya, i amb això hi ha una entesa. Jo continuo treballant a Catalunya Ràdio fins que hi ha un moment que algú de les altes esferes de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, que la coneix molt bé la Saúl Gordillo, també s'enfada, com s'enfadaven amb el Saúl Gordillo quan era el director de Catalunya Ràdio, i, si fóssim allà fora a les portes, diria que em fan la vida impossible. Com que estem de les portes cap aquí, i això és televisió, és ràdio, no ho diré. Però em veig convidat, noi, no t'interessa tant això de la ràdio privada i comercial, doncs potser, i amb aquest potser doncs vaig anar a parar a RAC1. I penso que ho vaig fer bé. I bé, aquesta és l'explicació molt llarga, massa llarga, dels llocs aquests que has esmentat. No té cap mèrit, És una qüestió de cabells blancs, és una qüestió d'haver viscut molts anys, vull dir, ja està. I de tenir molts oients, perquè el Pont de les Formigues, Sal Mediterrània, amb el qual va ser distingits l'any 1994, amb el Premi de la Nit de Santa Llúcia. Ja som avui, sí. L'ofici-benefici. I la primera pedra. La primera pedra va ser aquest programa que t'ha donat vida, que t'ha donat força, que t'ha donat també anys. Que ha impedit que veiés els caps de setmana els meus fills. Sí, i coses precisament també, quan vas venir l'última, la primera vegada, vas dir que no et podies quedar perquè és que havies de... La primera pedra és, ja que el Pont de les Formigues vaig ser convidat a passar-lo de llarg, doncs bé, vaig pensar, escolta, tenies un pont que potser aquí tornem a posar la construcció del pont, no? I per tant posem-hi la primera pedra. I així, aquí va sortir la història d'aquesta, la primera pedra, que va durar, encara dura, la primera pedra, i encara hi faig intervencions, etc. Fa la Noe, no és de 4 hores com les que feia jo, sinó que és d'una hora, però, jo hi he disfrutat molt amb la ràdio, des de que l'Enric em va convidar a conèixer-la, hi he disfrutat moltíssim. No arribaria a afirmar que ha estat la meva vida, perquè la vida està formada de moltes circumstàncies, però la primera pedra certament
aquests 16 anys, els dos del Pont de les Formigues, aquests horaris, fan 18 anys sense caps de setmana, moltes vegades sense festius, però com que la festa la portes dins i la fas amb la gent i, com tu deies, l'audiència és agraïda, tu passes de nassos. Tu passes de... Jo m'ho he passat molt bé, vull dir, a sobre et paguen, vull dir, què més vols, no? I el Jordi va ser, ha tingut diferents premis, entre ells el Premi d'Honor de la Comunicació el 2012 i el Premi Joan Coromines el 2014 i també el Premi Ateneus el 2004. Sí. Són premis que fan que tu facis història dins del món de la ràdio també. Sí, i a més t'esperonen a dir, escolta, potser que hi haguessin uns premis també al país que no hi eren fins a l'any 2000, que recullin, que facin seure, com hi estan vostès ara mateix, en una mateixa filera, gent de primera línia de la comunicació a casa nostra, amb gent de, o sigui, per entendre'ns, de Catalunya Ràdio i Ràdio Porreig, en la mateixa filera, i que hi siguin distingits. No només això, sinó que, a més, es faci una valoració de la que és la ràdio d'inclusió. En aquest país es fa molta ràdio d'inclusió de diferents col·lectius que es poden expressar mitjançant la ràdio, que si després quan parlem de comunicació, quan de veritat parlem del que hem de parlar, perquè no sé què cony estem fotent aquí parlant jo de les meves històries, doncs quan parlem del que hem de parlar, aquest país es fa molta ràdio d'inclusió, a banda de que es fa televisió i a banda doncs, del que he dit de la ràdio local, i la ràdio de tipus nacional. A banda, què passa amb el País Valencià? Què passa amb el català de València? Què passa amb el català de la Catalunya Nord? Què passa amb el català d'Andorra? Què passa amb el català de les Balears? Què passa amb el català de Sant Boi de Llobregat? Tots són accents diferents d'una mateixa llengua i abans parlaves de les ràdios municipals, que una de les seves raons també és la defensa de la llengua, de la nostra llengua, doncs tot això s'havia de valorar. I això són els Premis Ràdio Associació, que es diuen així, i no es diuen Premis Papito de los Palotes, sinó que és Ràdio Associació, per fer homenatge als pioners de la ràdio en català, que primer va ser Ràdio Barcelona i després van fer Ràdio Associació, que per cert, d'aquí un any i mig, d'aquí dos anys, celebrarà el seu centenari. Doncs sí, i nosaltres agraïm també l'atenció que va tenir Ràdio Associació de Catalunya doncs, amb aquell meritori doncs, premi que... Clar, competies amb Ràdio 4 i... Sí, i Catalunya Ràdio. Catalunya Cultura. Catalunya Cultura. Catalunya Cultura i... Que crec que es van dur el premi. Sí, se van dur Catalunya Cultura. Va quedar... Sí, sí. Bueno, la primera, bueno, la primera edició, sí. Quantes han passat? Doncs ara anem per la 23. 23. N'hem fet 22, anem per la 23. Doncs, moltes felicitats, Jordi. Home, enhorabona a vosaltres i gràcies per haver-nos convidat. Ara li toca amb aquest i potser ja no. Perquè, clar, aquí els de ràdio són perillosos. Li va posar una pregunta i en contesta 5 de cop, vull dir que... Digue'm una cosa, però abans de passar la paraula amb el Saül, digue'm una cosa de la ràdio, de tots els programes de ràdio. Tu sempre t'has dedicat molt al tema festa cultural, bàsicament, no? Sí, no sabia de gaire cosa més. O festa i cultura. Com li diries? Home, festa i cultura? Els anteriors programes que havia fet, no... Si tu fas un programa al cap de setmana, al cap de setmana... Sí que hi ha una actualitat i que és bo que la segueixis i per això jo tenia els serveis informatius de RAC1 que no eren, en quant a nombre, són molt bons, però en quant a nombre no són el mateix nombre de gent que et pugui treballar a la ràdio nacional, a la ràdio institucional, no? Però me'n refiava molt perquè podíem seguir l'actualitat. Però al cap de setmana què has de fer? Propostes no per aquell dia, cony, per la setmana que ve potser, perquè aquell dia el qui no s'ha mogut ja ha rapat, perquè no, com van les carreteres no vegis. Bé, doncs sí que la meva pretensió era
fer parlar, oi, la gent de la Patum, que avui estan de celebració, sí, que per això no són aquí. N'hi ha algun que sí, que ens han dit, que són a Berga. Són a Berga. Molt bé. Benvingut a la Patum. Però que parli la gent, que parli la Patum. I la Patum és molta gent, són moltes famílies. Nosaltres, ara que parles de Patum, vam ser la primera emissora que va retransmetre la Patum íntegra, des de la plaça Sant Pere. I per això tenim el reconeixement de l'Ajuntament de Berga. Allà va. Molt bé, per tant, no, és festa. Sí. Per tant, has de parlar, has de fer parlar a la gent que té aquella il·lusió, que, per exemple, per muntar... No, ara no parlarem de la Patum, perquè Patum ja és un fet universal, no? Però de qualsevol lloc del país, fer parlar aquella gent que estan tot un any preparant que aquell dia és el seu dia. I per tant, aquell dia han de projectar-se i que es escolti no només aquell grupet, que els puguin escoltar molts grups pels repetidors que hi ha i que tot el país. Per tant, aquí parlo. Hòstia, aquí parlo. Bé, i parlem amb Saúl Gordillo, gràcies Jordi. Si parlem amb el Saúl Gordillo, parlem de un jove que va decidir entrar al món de la comunicació, de la ràdio, però sobretot a les eines digitals. Les eines digitals van ser precisament els blogs. Ets un blogaire, d'entrada ets un blogaire, però bé, va començar a treballar de corresponsal al Punt, això era el 89, vas estar després al Punt Maresme i també vas estar al Punt Rubí. Veu tenir contactes en aquell moment? No... Ell el va tenir més amb la meva dona, que en aquell moment era regidora. Ja torno a parlar. Sí. No, però és que és així. Però dir-ho tu? No, però és veritat, és veritat. Pots explicar-ho tu també, eh? Coneixia la seva dona com a regidora i jo com a director del Punt de Rubí. I tenies problemes? No. Amb ella no. Però amb altres regidors sí. Ah, amb mi sí. Amb ell no, perquè no el coneixia tant. Però amb altres regidors sí. Però ella estava a l'oposició. I jo en aquella època tenia sempre la tendència de castigar més els governants que els opositors. I allà governava Iniciativa amb els socialistes i allà estava a l'oposició Convergència i Unió i el Partit Popular. I no sé si en aquella època es va... configurar una candidatura independent que hi havia en Rabadán, que després va ser l'alternativa, una candidatura d'independents locals. Bé, i... Perdona, i a Esquerra també estava a l'oposició, que hi va haver una època que el regidor d'Esquerra a l'oposició era en Joan Ridau, i el cap de l'oposició de Convergència era en Lluís Ridau, el germà. El germà. Una Esquerra i una Convergència. Tots dos a l'oposició, perquè governaven Iniciativa. Vaja, que ara sempre es podia parlar de política. Rubí era una de les ciutats que el SUC i després Iniciativa era una de les alcaldies importants que tenia el SUC i Iniciativa. Això que dius de que a casa seva no es podia parlar, sí que es podia parlar, però per exemple et creuaves amb la mare dels Ridal i dius, què fan els nois? Aquí estan penjats. Que volia dir que estaven els cartells, un per l'altre, un convergent i l'altre republicà, no? Clar, que això ha de ser un lio, com a pares. A qui votes? Clar? Un i un. A les municipals, la mare ha de votar amb un i el pare amb un altre, per no barallar-se amb els fills, si els dos fills es presenten com a alcaldables, per dos partits diferents. És pitjor que el de Ràdio Arenys i Ràdio Rubí, això. Sí. I tu, amb qui tenies més problemes? Amb els dos, quan els, a l'hora de... O bé amb allà, la mare. Allà va passar... No, a la mare i al pare, que tenien una gestoria, no els vaig tractar gaire. I jo va passar que el Joan Ridau, en aquella època ja era diputat, i ja començava a deixar la política local i la va deixar en mans d'un regidor que es deia Francesc Sotries. Mm-hmm. I llavors el que feia més oposició, estava més a l'Ajuntament i treballava a la gestoria, perquè no era diputat, era el Lluís Ridau, el de Convergència. Bé, però si parlem del Raül hem de parlar, del Saúl hem de parlar... Però jo també tinc una història més... de ràdio divertida, eh? Que, sí? Sí, jo vaig començar a Ràdio Pineda,
tot i que jo sóc de Calella, però nadie es profeta en su tierra, vaig començar a Pineda, al poble del costat, al poble del president de la Generalitat actual, i precisament després vaig fer televisió local, a Televisió Pineda, que la fèiem a la casa d'en Joan Pujades, però l'emissora de la televisió local estava a un pis de la fàbrica de l'avi de l'actual president de la Generalitat, perquè el pare de l'actual president de la Generalitat era regidor de Convergència a l'oposició de Pineda, perquè allà governaven els socialistes, en Josep Lluís Fillat en aquella època, i l'emissora es feia des d'un pis que tenia el pare del president de la Generalitat actual, que va ser un dels primers que va fer la televisió local de Pineda. Això t'agrada, eh? Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, eh? Llavors, després vaig anar a ràdio, vaig col·laborar amb Ràdio Arenys, però amb un programa que es deia L'Autovia, un programa comarcal de diverses emissores consorciades al Maresme, però on llavors vaig estar, que em van fer la meva primera nòmina, juntament amb la del diari El Punt, però en El Punt vaig estar molts anys que jo cobrava tant la peça, és a dir, cobrava per fotografia publicada i per notícia, però el preu de la notícia era en funció de les línies de la notícia. Llavors, les noies, no sé, eren noies en aquella època, que s'encarregaven de l'administració d'això, comptaven les línies de les notícies que tu havies publicat i cada notícia tenia un preu. I jo cobrava tant la peça. Però la primera nòmina me la van fer a Ràdio Marina, on aquest home també hi va ser, a Blanes, i estem parlant de l'any 91. Los extremos se tocan, ja ho diuen, no? Sí, me'n vaig anar jo i va entrar ell, clar. Sí. I després, a partir d'aquell moment, Ràdio i després Marina. Jo vaig anar a Rubí, quan, bueno, vull dir que hem anat tenint connexions, i l'última connexió més bèstia, suposo que ara vindrà i m'estic fent spoiler, m'estic avançant, és a Catalunya Ràdio, que ell no estava a RAC1, però havia estat a Catalunya Ràdio, però com a president de Ràdio Associació hem tingut durant aquests anys una molt bona relació i sempre ens hem explicat coses i m'ha ajudat molt en Jordi. Ja veieu, som tots germans, eh? Bé, però el Saül també doncs ha estat director de l'Agència Catalana de Notícies. És que després, uns anys després, l'any 92, explica-t'ho. Vam fundar una revista a l'Alt Maresme que es deia Reporter, una revista mensual que va guanyar el Premi Tesis Torrent de la Diputació de Barcelona per al seu disseny, perquè les revistes de paper de l'època, de l'any 91-92, eren molt lletges de disseny. Nosaltres vam tenir la sort d'agafar una dissenyadora molt bona, que va fer un disseny molt xulo, la revista va ser de les primeres que ja van incorporar el color. La qüestió de tot això, per vincular-ho a una cosa que he dit abans, allà vam tenir durant uns mesos un fotògraf que feia fotografies sense cobrar, perquè allà no cobràvem un duro, que era Xavier Aragonès, el germà del president de la Generalitat. Sí, imagineu com va el tema, eh? Però és que... I aquella revista publicàvem notícies d'una agrupació local de les joventuts, d'un partit, hi havia un independentista petit, des de petit, de jove, que era de Pineda, que el seu pare era regidor de Convergència, el seu avi havia sigut alcalde, i aquell noi després va ser el cap comarcal del partit de les joventuts, després va ser del partit, després va ser diputat, tal, tal, tal. Va muntar una cosa que es deia que el tio Canya, que era una mena de local on feien actes i que era com un bar de les joventuts d'Esquerra, i qui va muntar aquell bar a Pineda i que ens havia convidat a fer actes i xerrades era l'actual president de la Generalitat. Doncs ja veieu. Avui, ja us he dit que avui aprendríem moltes coses. I el que no explico... Home, doncs explica. Però el que explico és que dues coses divertides. Una, hi havia un periodista a Girona, en El Punt, que es va barallar una mica amb la direcció del Punt de l'època i se'n va anar a fer un any sabàtic a l'estranger, per Europa. Va escriure un llibre que es deia Cataquer i va escriure una sèrie de reportatges per una revista que es deia Presència. Quan va tornar,
s'esperava que el farien director o subdirector del Punt a Girona, i no, el van enviar de delegat del Punt a Blanes, on jo, com que havia estat a Ràdio Marina a Blanes i estava a l'Almaresme, anava a treballar a la delegació de Blanes del Punt, i enviant un redactor en cap a Blanes. Érem allà 4 o 5 nanos, perquè érem nanos, i enviant un tio de 10 anys més que nosaltres, que tenia molt de prestigi i que era molt bo, i que com que era 10 anys més gran que nosaltres, nosaltres devíem tenir 22, doncs ell devia tenir 32. I si teníem 23, doncs 33, perquè ens portem 10 anys. I vam estar treballant durant un o dos anys, taula per taula, que es deia Carles Puigdemont. Amb qui uns anys després vaig fundar la meva única i última empresa que he muntat a la meva vida, que és una societat amb en Carles Puigdemont, que es deia Doble Utopia, per un motiu. Era una utopia doble. Una, l'utopia nacional, i l'altra, l'utopia digital. I aquesta empresa va ser la que va fer el primer portal de blogs polítics en català, que es deia Poliblogs, poliblogs.cat. Què va passar? Que vam muntar això, jo al cap de molt poc temps em van fer director de l'Agència Catalana de Notícies, a l'època del segon tripartit, que suposo que també t'estic xafant la presentació, i ell just en aquella època va fer el salt a la política. Jo recordo que estàvem un dia berenant al carrer Nou de la Rambla amb un forn de, amb una fleca que estava just davant d'un bar que el cambrer s'assemblava al Mariano Rajoy, i amb en Puigdemont sempre fèiem la conya de dir anem a Can Rajoy perquè el cambrer era igual que el Mariano Rajoy. I estàvem allà berenant i el va trucar l'Artur Mas en Carles Puigdemont i li va proposar que fos cap de llista a l'alcaldia de Girona. I jo recordo que quan va penjar la trucada li vaig dir: Carles, digues que sí, però un consell, demana-li que et posi primer a la llista del Parlament de Catalunya. I llavors va ser primer diputat a l'oposició, diputat a l'oposició perquè era el segon tripartit, o hi havia el tripartit d'en Maragall, o no sé si de Montilla, però després es va presentar a l'alcaldia, va perdre, i després a la segona va guanyar i va ser alcalde. La qüestió que ell llavors ja es va dedicar a la política, jo vaig ser director de la CNN, després vaig anar 4 anys al periòdico, t'estic xafant la presentació, a coordinar la web i les xarxes socials del periòdico, i resulta que un dia el Mas havia de fer el pas al costat, era un dissabte, jo estava dinant amb la meva dona i amb una altra persona que ara no diré el nom, però també seria divertit que el digués, però no el diré. No, és igual, un alcalde de la meva comarca. I, ostres, rebo un missatge dient: noms que sonen per substituir Artur Mas, Neus Munté, un tercer nom que no sé si era la Conesa o no el recordo, i Carles Puigdemont. Jo li vaig dir: ostres, en Mas no sap el que fa, perquè en Carles és d'idees fixes i va i no el podrà controlar. Jo ja vaig veure, abans de que el nomenessin, que el Mas no podria controlar en Carles perquè el coneixia. La qüestió és que el van fer president diumenge al Parlament, en aquella sessió del Parlament al límit, i a mi ja m'havien sondejat per ser director de Catalunya Ràdio en el cas de que hi hagués investidura i legislatura. Si anàvem a eleccions, la direcció de Catalunya Ràdio estava vacant perquè Convergència i Unió s'havien barallat i havia quedat vacant la direcció de Catalunya Ràdio. Diumenge van fer president a Carles Puigdemont, i a mi, jo dimarts rebo una trucada, dilluns rebo una trucada d'un editorial dient si jo volia fer un llibre sobre Carles Puigdemont, perquè havia publicat una columna en el periòdico parlant de Carles Puigdemont. Era l'únic o dels pocs periodistes de Barcelona que coneixia Carles Puigdemont, nou president de la Generalitat, i vaig poder fer una columna que es notava clarament que tenia coses a explicar que molt pocs periodistes sabien. Arran d'això, un editorial em va trucar, vam quedar per dinar l'endemà dimarts, que em volíem fer una proposta de que fes un llibre sobre Carles Puigdemont. I just en l'impàs en què anava al dinar, em truquen per ser director de Catalunya Ràdio, que ja m'havien sondejat prèviament. La qüestió és que dimecres em nomenen director de Catalunya Ràdio, però a tots els diaris de Madrid i Antena 3 va obrir l'informatiu dient: Puigdemont col·loca a su ex socio en la direcció de Catalunya Ràdio. I el pobre Carles
d'això no en sabia res, no li hauria donat temps i a més no depenia d'ell, però durant un parell o tres de dies va sortir aquell, i amb això ja tanco el rotllo, aquella empresa que van muntar en el seu moment de doble utopia, que com que l'havien muntat 10 anys abans, va durar 2 o 3 anys, no vam guanyar ni un duro, tampoc en vam perdre, però no vam guanyar ni un duro, i vam fer una cosa xula, que va ser el portal de blocs polítics en català. Van treure això de Puigdemont col·loca su exsocio, perquè clar, encara jo sortia en el registre mercantil. I el pobre Puigdemont d'això no en sabia res, perquè era una cosa que qui ho nomenava era el Consell de Govern de la Corporació, i no pas el president de la Generalitat. Per tant, en molt pocs dies, en Carles era president i en Saül era director de Catalunya Ràdio, havent arribat per camins molt diferents en un moment que ens retrobàvem, i després va passar el que va passar amb el procés, que tampoc cal que ho expliquem ara. Això ho parlem que ve. Però bé, jo recordo també que el fòrum va ser un dels paràgrafs. Ho dic perquè ha fet diferents llibres, és escriptor a més i ha fet diferents llibres, no? I un d'ells el va fer amb el Justo Molinero i el Junqueras. I aquest, una part del llibre posa que vas començar a tastar llangurissa de porreig. És veritat, perquè vau convidar el Justo Molinero en una d'aquestes jornades del Fòrum 10 i llavors crec que deuria venir un dia aquí i l'endemà teníem entrevista amb l'Oriol Junqueras a casa del Justo Molinero a Premià de Dalt. Ens va portar amb una mena de bodega o una mena de, el que els bascos diuen, un xoco que té a casa seva, i llavors va obrir un parell d'ampolles de vi, recordo la marca, perquè a mi m'agradava aquell vi, i llavors va començar a tallar llonganissa de porreig i va dir, no, és que ayer estuve en porreig en lo del fòrum del Genescat, i vam estar picant la llonganissa de porreig en una de les entrevistes que va donar peu al llibre Revoltats. Sí, i tu ho vas posar clar, al llibre, no? I això que encara no et coneixia. Exacte, encara no ens coneixia. Doncs bé, ell ja veieu que... O potser sí que et coneixia de l'època de l'ACN. Sí, però no havia estat convidat aquí. Però havies convidat aquí. Bé, hi ha molta gent que encara no han vingut, altres que han vingut dos cops, sí, com el Jordi, tu ara també, i bé, la veritat és que anem fent pinya. Són 31 anys que donen per molt. Però bé, avui el tema que havíem de parlar era... Ja no me'n recordo. Un altre, no? Era, jo crec que el bo és la prèvia. Què entenem per comunicació? Però que hem descobert alguna cosa. Comunicar és informar? És una pregunta que us faig jo els dos. Comunicar jo, és informar? El que jo havia d'explicar no ho explico. Sí. O després. He venit a hablar de mi libro. Sí, és veritat. El Saül Gordillo... No, però si vols ho faig al final com a colofó, abans que es tanqui l'acte. Abans de... Sí, sí, al final, al nostre final. Parlem ara d'aquest tema, que ja l'hem encetat. Comunicar és informar. Què penseu? Comunicar no és només informar. Ja veuràs, jo tiraré cap a la ràdio. El Saül, que una de les coses que el defineixen és que és una de les persones que més sap de xarxes digitals al país, de tot aquest enrenou dels algoritmes i tot això, dels que més en sap del país és en Saül. Per tant, ell podrà parlar de comunicació, i comunicació fins ara doncs s'ha definit com una persona, a banda de la direcció de Catalunya Ràdio, com una persona que ha tocat paper, que ha escrit. Ara tot això s'ha passat en el món digital. Jo, si m'ho permeteu, parlaré d'àudio i parlaré de ràdio. Perquè comunicar, per exemple, és el que... Jo ara farem un experiment, si us sembla. Farem un experiment. Tancareu els ulls i penseu en la primera cosa que us vingui al cap. Sobretot, que no sigui un elefant. Tanqueu els ulls. Tanqueu els ulls, sisplau. Ja els podeu obrir. Quants de vosaltres no ha pensat en un elefant? Bueno, encara... No, no heu pensat en un elefant?
Bé, la majoria ha pensat en un elefant. Per què? Per una qüestió senzilla, per una qüestió de comunicació, per una qüestió de que relaciona l'última història que has escoltat, que has sentit i que t'ha arribat. I això és la ràdio, i això és comunicar. I això és comunicar. Pots informar? Sí, és clar. Si no tens bona comunicació, no arribarà aquesta informació al lloc on tu vols transmetre-la. Per tant, saber comunicar, no ho sé, no comunica tot el que vol, no comunica tota aquella persona que voldria comunicar i no tot el que vol sap o arriba a comunicar. Tot el que en sap no sempre té la possibilitat de comunicar-se. Hi ha molta gent que diu que es comunica, que vol comunicar-se i no en sap. Entre altres coses, perquè és un... no s'estudia massa. És a dir, tu pots estudiar molt comunicació, molta teoria de la comunicació, però hi ha una qüestió que és el don natural. I aquest don natural es té o no es té? Pots aprendre a comunicar a base d'esforç i de prendre-t'ho com una rutina, no? Però això per mi és la comunicació. I és la comunicació amb ràdio, que és la d'àudio, perquè la televisió és... A veure, si pregunteu a un jove si escolta la ràdio, tots us diran que no. Què és això de la ràdio? Allò de l'avi, allò de... No, i no saben que tots escolten la ràdio. Això és una ràdio. I podràs posar-hi la imatge que et doni la gana. Però per comunicar-se amb uns elements com aquests, el que primer va haver-hi és la ràdio. I el que primer hi ha és l'àudio. Dissortadament, la majoria d'aquests joves no saben que per aquí també es pot parlar, pot fer una trucada. No, la majoria no ho saben gaire, això, no? Però això és una ràdio. Tenim els que ens dediquem a promocionar premis de ràdio, etcètera, cometem un error, un greu error. I aquest és visual, és de comunicació visual. Si fem referència a ràdios, tothom posa, com hem anat ara al museu vostre, aquella ràdio dels anys 40, dels anys 50, dels anys 60, dels anys 70, i això sí que és endarrerir. Però les imatges de la ràdio han de ser uns auriculars, moderns, inalàmbrics, això mateix, un iPhone o un Smart, etc. Tot això és ràdio. I la ràdio és la base de la comunicació audiovisual. Podem parlar de podcast, pot parlar el Saúl també, de podcast. Per mi, i ara diré una de les coses que és possible que difereixi, que diferim, el podcast ho és tot, menys ràdio. Per què? No, em sembla bé la provocació. Per què? Perquè la ràdio, com jo entenc comunicació per ràdio, la ràdio és en directe. On no, allà on es manifesta l'explosió radiofònica de comunicació és en directe. Tot allò que puguis estar al podcast és una tècnica radiofònica, una tècnica d'àudio que emprea els recursos d'una ràdio. Però, com que va adreçada a un públic molt concret, molt definit, li és igual que allò sigui agradable, vol dir creatiu, flexible, original, i allò que sempre fem així nosaltres quan parlem del directe de la ràdio, no? És igual, perquè és tan interessant per la persona que ho està escoltant que li és igual els elements. En canvi, si tu obres un micro, no saps quin assos hi ha davant i vols que la majoria d'aquells que t'estan escoltant o que poden escoltar-te entrin en el producte que tu estàs oferint, li has d'emprear tots els recursos del teu. Quins són? Les sintonies, els anuncis, els efectes, tot això s'ha de posar en marxa. I aquí és quan estic convençut, tu, Josep, que quan t'has posat davant d'un micro en directe, allò que s'encén el pilot vermell, això, i si no et passa això, no establiràs la comunicació necessària. Jo recordo que sempre que he començat un programa,
sigui el cap de ja mesos i mesos i mesos que l'estàs fent, la cadira, quan t'asseus i s'engega el pebrot vermell, venis. Perquè estàs nerviós, estàs amb una tensió. Al cap d'un minut s'ha acabat això i ja estàs pel que has d'estar. Però aquesta sensació que acabes el programa i dius collons, avui, quina merda a vegades, no? Però la majoria de vegades estàs eufòric, estàs content, si ha anat malament, que no se't posi massa gent al davant, sinó que primer has d'anar al lavabo, a fer el cafè, tot això, i després s'analitzen les coses perquè creus que no han anat tan bé com tu hauries volgut. Però aquella sensació del directe, això és la ràdio. Jordi, jo de veritat que ja em sembla que el fotògraf ho està intentant de fer alguna foto, però és que et surt aquí que diu cat i li surt aquí el cap. Cat. I bueno, no sé com em sap greu posar, que m'hi hagi apuntat. No, ja no, no, és que no sé com et pots posar, però així potser millor. A mi no em surt res. No, tu no et surt res. I això que tens una bona pantalla. Una bona pantalla. És una bona pantalla. Però a tu et sortia això i la veritat és que a mi em donava una sensació de dir ostres, em sap greu, no? Perquè... No, per mi és un orgull que posi cat. Sí, sí, però demà cat, no sé, doncs, perquè no el veig enlloc, però no sé. Això és que m'estima la càmera. Sortia cat. Cosa, sí. Bé, dit això, vine. Saúl, què tu tal? Estàs d'acord amb l'afirmació que ha fet el Jordi? Estic d'acord amb el que diu del podcast, que no és ràdio, que és una altra cosa, però en aquest país, o en general hem confós la ràdio a la carta i algunes seccions de programes emesos trossejats i penjats en l'entorn digital com si fos un podcast, quan el podcast no és ni ràdio en directe ni la ràdio en directe gravada, o sigui, del que s'ha més en directe, trossejat i distribuït diferent. El podcast hauria de ser una altra cosa. I ja se n'han fet i s'estan fent, de podcast bons, però no és ràdio, és una altra cosa. Què passa? Que la ràdio té una cosa molt bona, que és un mitjà molt viu i que se sap adaptar molt bé als canvis, i jo crec que està tenint l'habilitat d'abraçar el podcast com un format seu, com una aposta seva, perquè també si deixem que els podcasts els faci gent de fora de la ràdio, estarem regalant un format que entre la gent jove sobretot té molta penetració i estarem deixant que la ràdio sigui més per la gent gran. I jo crec que la gràcia de la ràdio, i més la Ràdio Catalunya, que sempre ha estat molt dinàmica i molt innovadora, és que el podcast també sorgeixi de les ràdios i que la gent de les ràdios també faci podcast. I que no deixem que això ho facin uns activistes o uns aficionats que entren directament al món del podcast i que això sigui contra la ràdio. Però tu, per exemple, has estat director de Catalunya Ràdio durant 6 anys i mig i en aquests 6 anys i mig també has estat responsable de donar un tomb i una digitalització de Catalunya Ràdio. I tu has intentat de que el podcast de Catalunya Ràdio fos... captés ullets, molts ullets, és així, no? Sí, jo tenia un problema gros, que és que la meva empresa no em deixava competir amb RAC1. No tenia ni el pressupost ni la possibilitat de fer fitxatges per competir amb RAC1. Perdona, el que no hem dit és que el Jordi Margarit és director adjunt de RAC1. Exacte, o sigui... per tant, jo tenia un hàndicap, que és que la corporació, a la meva època, ara crec que això afortunadament ha canviat en positiu, no em deixava competir amb RAC1 perquè TV3 donava molta veu a gent i a presentadors de RAC1, perquè el pressupost de Catalunya Ràdio era un pressupost molt gran per molts temes, però no per la partida que et permetia competir amb RAC1, que era poder fitxar un bon presentador d'un programa o no. I efectivament perquè RAC1 ha fet i havia fet una feina brutal de modernització i de donar-li un tom a la ràdio i van agafar la gent més bona de l'època de Catalunya Ràdio. Llavors,
jo quan arribo a Catalunya Ràdio veig que no tindré pressupost, que no podré fitxar perquè no em deixaran, ho vaig intentar i no me'n vaig en sortir, i que els de RAC1 anaven com un tro, vaig dir, escolta, m'agafo aquella part que controlo més, que és la digital, perquè com que en aquest aspecte RAC1 sí que no havia fet una aposta, vaig intentar fer una aposta pel podcast i pel contingut digital. Amb quina finalitat? Amb trencar la idea que Catalunya Ràdio era la tronada, la queca i l'antiga, amb captar públic jove per rebaixar la mitjana d'edat de l'audiència de Catalunya Ràdio, que era més alta, no sé si eren 4 anys més alta que la de RAC1, i amb fer una aportació a l'àudio en català, que si no el feia la ràdio pública, la ràdio privada no li sortia a compte des d'un punt de vista comercial, i llavors en un país normal això ho ha de fer la ràdio pública. I per això vam crear el primer skill, una eina perquè la gent escoltés els programes de Catalunya Ràdio i Catalunya Ràdio en directe des de l'assistent de veu d'Alexa. Vam fer podcast que no es feien aleshores i vam fer una aposta perquè en català l'àudio estigués més ben posicionat i tingués més oferta que la que hi havia. I jo crec que en aquest sentit sí que vam aconseguir no guanyar RAC1 amb el lideratge d'audiència d'FM convencional, però sí convertir a Catalunya Ràdio en la ràdio líder entre la gent jove a internet. No vol dir la gent jove que escoltava la ràdio, que aquí ens guanyava RAC1, la ràdio normal, sinó els que ho consumien en digital. Per tant, aquella aposta que vam fer em va permetre tenir una petita batalla, i un cop a l'any, quan dino amb en Jordi, doncs ell que guanya amb tot, jo li dic, sí, però amb això em vaig guanyar. I així fem un dinar una mica divertit, perquè si no em guanyava amb tot, jo perdia amb tot i no podíem dinar. I l'única manera de poder quedar amb ell per dinar era poder-li dir, sí, però amb això nosaltres hem fet alguna coseta. Ah, per això em convidaves de uves a peres, no? Per això? Ah, perquè no podies dir... Perquè em guanyava per golejar amb altres aspectes. Ja convidava jo també, ja convidava jo. I molt de gust, a més, de convidar el líder, convidava el segon. Clar. Hi ha una excel·lent relació, i abans ja he dit, un país és un país si disposa d'una potentíssima ràdio nacional institucional i una potentíssima ràdio privada a la llengua del país. Perquè, de fet, la ràdio privada ja és a casa nostra. Si féssim una miqueta de traveling, notaríem que, de fet, el català, la llengua catalana, abans he parlat de Ràdio Associació, el referent en català, en unes èpoques que es havia d'inventar tot. Es havia d'inventar el futbol, el Barça en català, i es havien de passar cròniques des del front de guerra, per exemple, i tot això es feia en català. I ara no sé per què anar-se a veure aquestes coses que et passen. La normalització del català a la ràdio, la força del català a la ràdio. Sí, però no anava per aquí, no anava per aquí. Anava... És igual, escolta, continueu i ja ho pillaré, ja tornarà. No us passa a vosaltres, això. Sí. I se'n va la cosa, te'n vas, i potser que tornis també, no? Doncs quan tornes dius, hòstia, i ara on soc? Escolta, parlàveu d'un dinar, no? I aquí hauríem de parlar de veure què més, sí? o sigui, què més parlàveu. Tira. Ara s'ha d'entregar. Ah, us diré una cosa que penso que s'ha de dir, eh? Al Berguedà continuem tenint una estrella Michelin. En aquest cas és els Casals d'aquí a Sagàs, eh? Sagàs. Que us ho recomano perquè... Jo no hi he estat mai. N'hem perdut una, l'Estany Clar, després de 18 anys, però continuem tenint una estrella dels Casals que té dues estrelles. Té una estrella Michelin, normal, d'aquesta excel·lència, i una estrella verda. Per tant, jo celebro moltíssim que hi hagin estrelles Michelin, el que vulgueu. A Catalunya es menja de nassos a tot arreu. Aneu a Girona, vas al Maresme, no, que ja ha parlat del tema, perquè a més el coneix i força bé. A tot arreu. Vas al Delta de l'Ebre, mare de Déu, senyor, i es menja bé a tot arreu. Vull dir, no, és que em sembla que no he dinat mai amb una Michelin. No? No. Potser seria hora, no? Però... Doncs potser seria hora, no? No, bueno, ara... Vins aquí a l'hora d'any i anem als Casals. Molt bé. A veure l'Oriol. Bé, però estàvem parlant d'informació i... Comunicació. Comunicació. Ara nosaltres estàvem comunicant a la gent què volíem fer o els estàvem donant una informació. Em perdones un moment que he tornat. És que he tornat.
Ja he tornat. Sí, no, només volia fer una petita matització. Ja. El referent de Ràdio Associació, però hem de pensar que el català, la ràdio, l'edat d'or de la ràdio, que són dels anys 40 fins als 80, de fet la ràdio continua sent bé, però l'edat d'or de la ràdio es va perdre al català. O sigui, queda en negre, el fosa negre de la televisió, durant l'edat d'or de la ràdio, el català no existeix. No existeix a la ràdio. Coses puntuals, no? Molt puntuals. I aquesta és una llàstima que Catalunya Ràdio li va fotre fort per recuperar. Ho va fer, i d'alguna forma en som continuadors RAC1, més o menys alt i baixos, amb més o menys diferències d'audiència. Però totes dues anem endavant de l'altra ràdio privada en castellà, amb cada vegada més aportacions en català, perquè si no, no tindrien l'audiència que tenen, que és la cadena 7. Perdoneu, eh? No, no. Com que he tornat... Bé, ara ja hi som. Bé, però és que el temps ens està passant, i per tant ja sabeu que el temps és or. Sí que m'agradaria que aclaríssim això, informació i comunicació. Què tens tu per comunicació? I què entens tu per informació? Doncs jo entenc per comunicació obrir el micròfon a les 6 del matí d'un punyetero dissabte i trobar que al cap d'uns mesos et diuen que tens 300.000 oients. Això és comunicar. Saúl. No, jo crec que la informació que demana de recursos per investigar o per recollir unes dades o per tenir gent en els llocs que pugui donar fe d'uns fets, està en un moment amenaçat, important, perquè hi ha un excés de comunicació que fa que s'eclipsi o es manipuli o se silenciï determinada informació. Les xarxes socials estan aconseguint una cosa perversa, que és que hi hagi més comunicació, més soroll, més missatges, més vídeos, més fotografies, més memes, més coses virals, però cada vegada menys informació creïble, rigorosa, fiable, necessària, útil, democràtica. I que una de les amenaces de la democràcia és degradar la informació, no posar o no garantir recursos perquè es faci bona informació, desprestigiar els que fan informació i omplir de propaganda, de trolls, de vots, d'activistes, de militants, fomentant l'odi, fomentant els rumors, atiant els sentiments més irracionals de la gent contra les minories o contra les causes perdudes o contra les causes que necessiten ser ajudades. I això, hi ha empreses, persones, organitzacions, partits, lobbies que tenen la capacitat de fer-ho. I precisament en una època en la que aparentment és molt fàcil participar, és molt fàcil que tothom opini, és molt fàcil que tothom digui la seva, i que se suposa que hi ha més llibertat d'informació i d'expressió, jo crec que està passant al contrari, que és que estem ocupant i fotent un soroll tan gran que estem silenciant i estem devaluant les fonts d'informació, els informadors, els mitjans rigorosos, les fonts fiables, els prescriptors de prestigi i rigorosos, i això és una amenaça important per la democràcia. Per tant, confondre la comunicació amb la informació i voler afeblir la informació, crec que és una de les amenaces que tenim avui en dia a les democràcies. I a Catalunya, que tenim els problemes que tenim i que som els que som i que tenim els reptes que tenim,
per una llengua i una cultura i un país com el nostre, és molt important que això ho tinguem clar, per primer no ser, escombrats, no perdre la identitat, no quedar sepultats i invisibilitzats enmig de tot això, per una banda, per una altra, per poder defensar els valors democràtics com Déu mana, i tercer, perquè l'única cosa que, o una de les coses fortes que tenia o té aquest país, que és la cohesió social, jo crec que els mitjans de comunicació juguen un paper important. Els públics i els privats, els nacionals i els locals, els professionals i els que no són tan professionals però tenen una bona finalitat, com els comunitaris o els que són més d'una entitat, etc. Per tant, més informació, que després tothom tregui les seves conclusions i opini el que opini, però ull amb els que critiquen els periodistes, persegueixen els periodistes, amenacen els periodistes, esbronquen els periodistes, intimiden els periodistes, des de les suposades xarxes socials que havien de ser fa uns anys sinònim de més participació i de més democràcia. I això ha passat a Catalunya i està passant a Catalunya. Jo volia destacar una de les qüestions que ha dit el Saül. Per mi, amb tot tipus d'eines, tot tipus d'estris, ara el Saül us parlarà d'un de nou que peta i peta molt bé, però fixeu-nos, si en l'any 79, l'any 81 a Porreig, iniciàvem un estri nou de comunicació local en català, la professionalitat, o sigui, s'ha d'intentar que en català es faci el mateix contingut, pugui arribar allà on t'arriben amb altres llengües els seus canals. Perquè quan la ràdio diem que som líders, i és veritat, en català, no per parlar en català, sinó perquè en català es fa la millor ràdio. És així. Per tant, les xarxes, s'ha de fer la millor xarxa possible i donar-hi la visualització que convé. Però i això depèn de la professionalitat, sobretot, no de la llengua. Li farem un favor a la llengua quan més bons professionals siguem. Moltes gràcies. Però bé, el Saül, a més, no en té prou en crear blogs, en crear aquests podcasts a Catalunya Ràdio, transformar Catalunya Ràdio, sinó que ara fa alguna cosa més. Ell és conseller adjunt, no, conseller delegat, adjunt o conseller delegat? Soc adjunt al conseller delegat. Adjunt o conseller delegat de 8TV. I heu creat un diari que a més el podem veure doncs, amb el mòbil, el podem veure per tot arreu. Explica'ns això una mica, com ho has fet. Ara sí que vaig cap aquí i vaig a vendre el peix. A veure, nosaltres, bueno, a tot això, jo vaig deixar de ser director de Catalunya Ràdio a l'abril, a finals d'abril, i em vaig quedar sense feina. Llavors vaig tenir la sort de que em van venir a buscar i em van veure els de 8TV, que vaig tenir la sort que després havien de fer un diari digital, i com que no sabien a qui posar director, va i em posen a mi. La qüestió que des de fa dos mesos ha nascut un diari digital nou que es diu Principal, que és aquest mitjà. Bueno, a veure, hem creat un diari digital perquè la majoria de la gent consumeix les notícies des del mòbil i la majoria de diaris digitals estan pensats per l'ordinador, i quan aquelles notícies i aquells diaris digitals els mires des del mòbil, doncs clar, molts cops estan com desmanegats, desmuntats, tenen uns anuncis, uns títols, uns subtítols, uns elements que són un embolic en el mòbil. I llavors no tenia sentit néixer l'any 2022 amb una lògica de mòbil on la majoria de la gent mirem les notícies pel mòbil, però encara amb el xip antic de l'ordinador. Nosaltres hem fet una campanya que era una mica provocadora, que era no perdis el temps llegint notícies. Per què? Perquè tenim demostrat
hi ha estudis que ho diuen, que la gent, una notícia que li interessa, de promig, només li dedica 12 segons a llegir-la. Per tant, si una notícia que a tu t'interessa només la dediques 12 segons, una notícia que no t'interessa, potser la veus al titular i ja ni la llegeixes. Passes de llarg. I per tant, el nostre plantejament, a diferència d'altres mitjans, és dir, escolta, si la gent no té temps per llegir notícies o li dedica molt poc temps a llegir notícies, principal, que és el nostre mitjà, que avui, per cert, tinc l'honor de presentar a Porreig, perquè en dos mesos no l'hem presentat enlloc i venim a la cita d'en Genescà a presentar-lo, doncs fa una aposta per aquest discurs de dir que no volem fer perdre el temps a la gent. Si la gent només li dedica 12 segons, per què fotre notícies llargues, extenses, que la gent no llegeix, que la majoria de la gent no llegeix, que ni els protagonistes d'aquelles notícies llegeixen? Doncs nosaltres apostem per un format que és molt breu, que estructura les notícies d'una manera molt esquemàtica, que tracta l'usuari, el lector, de tu a tu, que està obert a la participació i que té un enfocament creatiu i atractiu. Aquí expliquem una mica com es fa, generant proximitat amb el lector, connectat amb un públic jove, perquè un dels temes que abans deia de l'amenaça de la democràcia i de les fake news i tot això, és que la gent jove no consumeix mitjans de comunicació. El meu fill s'entera del Mundial o del Barça o de no sé què i no entra mai en un mitjà de comunicació. Segueix a Instagram una sèrie de comptes, després no sé si està en altres xarxes socials, que jo sàpiga, crec que no, que bàsicament està a Instagram, i a la seva manera s'informa a través de xarxes socials, però no de mitjans de comunicació. Per tant, els nous mitjans de comunicació, o som atractius per la gent jove, o fem continguts pensant en lectors joves, o si no, els joves no ens vindran mai a consumir. I estarem regalant un públic jove a la selva de les xarxes socials. I d'aquí uns anys ens penedirem de quina joventut o de quin jovent o de quina societat tenim si no hem fet res des dels mitjans de comunicació per intentar captar el lector jove perquè s'informi a través dels mitjans de comunicació des del periodisme. Ja sé que això que dic pot sonar una mica estrany, però és el nostre plantejament. I la manera d'informar els joves és informar d'una manera ràpida i clara. Fem uns titulars als mitjans de comunicació que donem per entès unes sigles, uns noms, uns referents que no formen part de l'imaginari de la gent jove d'avui en dia. Llavors, a l'hora de fer un títol, a l'hora de fer un text, a l'hora de fer una notícia, no hem de pensar en els periodistes i el que sabem els periodistes o en els polítics o els protagonistes de les notícies. Ens hem de posar a la pell de qui ens està llegint. I una bona manera de fer-ho és pensant en aquest públic jove, quin llenguatge, quin format i quina claredat i quin disseny valora. El nostre diari té notícies d'actualitat i té un directe on tot el que va passant ho anem posant, però a part de principal tenim com tres coses que li diem verticals. La jungla, que és un espai per notícies de televisió i de famosos, que té molt de tràfic. Fanzone, que és bàsicament informacions del Barça i de futbol, i Open Melon, que són notícies una mica més punyents, una mica més confidencials, una mica més polítiques, econòmiques, però una mica més així, amb més polèmica, diguéssim. Som un equip jove, el més gran sóc jo, l'únic que no té cabells. Estic aprenent molt d'una redacció de gent jove, perquè quan discutim els temes i quan fem el diari cada dia me n'adono de quins temes els interessen a ells, i per tant la millor manera d'arribar a un públic jove és que els primers que siguin joves o els primers que tinguin els problemes, les preocupacions i la sensibilitat del nostre usuari o lector, de la nostra audiència, és que la redacció estigui formada per periodistes joves. I per tant jo puc escriure alguns temes que els deu sonar a xinès, però la majoria d'ells informen i parlen d'uns temes
que connecten més amb la gent jove que no pas els que proposaria jo, que sóc el més gran de la tropa. La majoria de la gent, aquest 72% d'usuaris, ens llegeix en el mòbil i, per tant, el nostre disseny, la nostra web, ha de ser responsiu. És un disseny vertical que té molt a veure quan vas passant la portada al que és Instagram o el que és Twitter, aquesta cosa d'anar fent allò, anar passant cap avall. I, en canvi, només un 25%, un 24,1%, ens mira en l'ordinador. Llavors, molts cops no és tan important si aquesta notícia està aquí o està aquí, aquesta sí, perquè aquesta obra i aquesta també obra, però al final va passant tot i la jerarquia és una jerarquia vertical en el cas del mòbil, i aquí, per molt que algú es discuteixi no sé quina tonteria, no li donem tanta importància perquè només una quarta part de la gent et mira amb ordinador i, en canvi, gairebé tres quartes parts ens miren a través del mòbil. Això ens passa a nosaltres, però li passa a la majoria de mitjans de comunicació digitals, no som els únics. Aquí explico una mica el pes que tenim a la xarxa, a la web, etc. No cal que us atabali amb això. Ja tenim un miler de persones que s'han subscrit posant el seu correu electrònic gratuïtament a un butlletí que cada dia enviem a la nit i que diem, en un minut i mig pots saber què ha passat avui. I destaquem quatre notícies. Les quatre notícies, una més dura de política, una de temes socials o econòmics, una així més d'entreteniment i una de servei. Tenim la sort de que la meitat de la gent que rep aquest correu electrònic clica alguna de les notícies. Normalment només és un 10%. Nosaltres, en aquests dos primers mesos, tenim la meitat de la gent que ens obre el butlletí i que clica alguna de les notícies. Vol dir que alguna cosa estem fent ben feta. I res més, és un mitjà nou, gratuït, no tenim aplicació, per tant, us demano que aneu al navegador, poseu principal.cat i, si podeu, el deixeu com a favorito o com a pàgina d'inici en el vostre mòbil, i que, si podeu, si esteu en alguna xarxa social, al Facebook o a Instagram o a Twitter, ens seguiu. Si voleu mirar la web de tant en tant o cada dia o molts cops al dia, doncs intentarem no decebre. I les notícies ja veureu que estan escrites d'una manera molt senzilla i molt entenedora, pensant en que la gent té un minut i mig, dos minuts, com a molt, i que volem que la gent, un cop ha llegit una notícia nostra, si ha d'anar a fer un cafè o a sopar o a una tertúlia amb els amics o amb la família, pugui donar arguments i pugui explicar aquella notícia perquè ho haurà entès. I, per tant, perdoneu aquí la petita falca, però em feia il·lusió que fos a Porreig on fes la primera presentació de principal.cat. Home, doncs li hem d'agrair, no? Moltes gràcies, eh? I em deixes fer un apunt, eh? Sí. Si em deixes fer un apunt de les coses que ens ha explicat el Saül, i per això he dit jo que això ho petaria, i força, hi ha un punt que a mi m'agradaria, que m'ha agradat moltíssim, que és això de que, i parlant i lligant-ho amb comunicació, que moltes vegades els que pretenem fer comunicació donem per fet que la gent té uns referents, que té unes dades, que té uns noms, que en té uns esdeveniments al cap, i no és així. La ràdio, alguns dels que defineixen la ràdio la defineixen com el teatre de la ment. Aquella persona que el que té en el cap sap explicar-lo i sap sap que els que té davant aconsegueix que visualitzin tot allò que aquesta persona té en el cap mitjançant un àudio determinat, amb tots els recursos d'àudio que vulguis tenir, faràs comunicació. Si no saps conduir el que tens tu al cap mitjançant la veu, no arribaràs a tenir aquesta comunicació. Per tant, és encertada aquesta visió. La ràdio és el teatre de la ment. Doncs moltes gràcies. I ara, doncs, el que fem és demanar al senyor Jordi del Río. Ell és director general de mitjans de comunicació, que és periodista, i li agrairíem, doncs, que ens fes aquesta cloenda del fòrum.
No, podem quedar-nos aquí. Escoltar el director general. Sí, podem estar aquí. Podem estar aquí. Bona tarda a tothom, regidora. Bona nit ja, perquè després de que el Saül ens hagi explicat tot l'arbre genealògic del president de la Generalitat i els inicis del Puigdemont, doncs ja estem morts de gana. Ens ha fet una gamberrada, perquè a més ens parla de l'embotit de Puigreig, a mi això ja m'ha acabat encara d'obrir més la gana. Escolta, jo crec que avui, 25N, és un dia excel·lent per veure un auditori on els homes són minoria. A mi això, com a representant del govern, m'agradaria molt remarcar-ho. Dit això, és un honor representar el govern en un acte de cloenda com aquest. No en parlaré d'en Josep Genescà perquè el coneixeu prou, una persona que porta 40 anys liderant la ràdio, que ha superat, diríem, el relleu generacional i la paritat, vol dir que és una persona totalment inqüestionable i a més bona persona, em consta. Del Saül i del Jordi poca cosa, perquè ja ho han dit tot, però sí que m'agradaria destacar que ells són dos peces fonamentals de la bona salut de ferro de la ràdio en català, que és realment, crec que ho deia el Jordi, una excel·lent estructura d'estat, sobretot per la nostra llengua, que no passa precisament per una bona salut, en contradicció a la ràdio, que realment està passant per una excel·lent salut de ferro. Quan jo vaig començar amb això de l'ofici de comunicar, tenia un mestre que ja no és entre nosaltres, que sempre em deia que per comunicar bé abans s'havia d'escoltar molt, s'havia d'escoltar molt. Jo crec que el Genescà i el Fòrum 10 diríem que és l'excel·lència d'aquesta premissa, perquè en el fons, ja ho diu, és un fòrum, veniu a escoltar i això és fantàstic. I més si es fa des de la ràdio de proximitat, encara més. És la mostra de que realment s'escolta i és una excel·lent manera de comunicar. He dit que seré breu perquè ja s'ha explicat pràcticament aquí tot i a més el Saül, del qual en sóc amic, per tant vull dir que aquestes gambarrades que ens fem és des de l'estima total i absoluta i és del reconeixement professional que el professo, tot i que hauria d'estar enfadat amb ell perquè ha dit que no va tenir pressupost a Catalunya Ràdio quan era director, sí que el va tenir, però té tota raó que no va tenir el que es mereixia. Jo era el que, com a director general de mitjans, el que havia de signar la transferència. I és veritat que crec que es va ser injust amb el Saül. Jo vaig viure algun episodi que segurament el Jordi Margarit també era conscient en relació a l'Star System català, que és molt, molt curiós, l'Star System català, i quan ja teníem pràcticament lligat un dels fitxatges, i segur que el Saül sap perfectament de què parlo, doncs se'ns va anar per l'aiguat. Bueno, poca cosa més, la veritat, insisteixo, no són hores ja per fer segurament una cloenda institucional. Us encoratjo a continuar amb aquest fòrum, és un fòrum excel·lent i a més ho demostra la seva continuïtat, i sí que m'agradaria amb un missatge més optimista en relació a la comunicació i a la informació. Acaba de morir Hans Magnus Hetzenberg, que sempre li deia al seu fill, ell sempre ho explicava, sempre li deia al seu fill que si volia rigor llegeix els horaris dels trens. La reflexió que em porta a dir que no havia estat a Catalunya, perquè ni això és rigorós donat a la situació de Rodalies a Catalunya. Jo crec que queda molt treball per fer, el farem bé, a veure si el podem fer en català, i ànim. Avui és un dia, he començat la meva al·locució parlant del 25N, és el dia de la violència, de l'eliminació de la violència contra les dones. La UNESCO fa relativament poc va fer una enquesta
on sortia unes xifres esgarrifoses, un 73% de dones periodistes havien patit alguna mena de violència online, en línia. Tampoc cal anar molt lluny, crec que ho ha apuntat en Saül també. A Catalunya acabem de patir recentment un episodi molt trist en relació a un diputat i una periodista. Crec que aquest tipus de coses entre tots hem de lluitar perquè no tornin a passar. Gràcies per convidar-me a aquesta cloenda, gràcies Josep, a continuar amb aquest fòrum i ànim i un bon hivern. Gràcies. Bé. Perdona. Si pots quedar un moment aquí, perquè ara és aquell moment de que nosaltres, això no són uns premis Ràdio Associació, però sí que són uns premis per les persones que heu vingut al fòrum. Ja ho recordo, sí senyor. Sí. Moltes gràcies. Això el que senzillament ens porta és ara venen els embotits de Grio. Aquí Porreig és terra d'embotits, per tant Jordi, gràcies. El Saül ens en parlava amb el llibre de... era això, Don Justo, era això. La fusta era la mateixa, Jordi, i allà on tu vas menjar era la bodeguilla de casa del Justo. La bodeguilla. La bodeguilla, que et diu. Però no, que allà jo em vaig fotre per Nil. No, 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 no la de la Moncloa. Però ell en diu la bodeguilla. Bé, i això ho podríem fer allà amb un racó. I hi ha alguna cosa més? Jo, però nosaltres pensem... Sí que m'agradaria dir una cosa, que avui és el dia del banc dels aliments. Sí. I per tant, com a, jo no puc rebre regals com el càrrec de la Generalitat, sí que m'agradaria que això ho poguéssiu fer arribar al Banc dels Aliments, em faria un gran favor, i per tant, però això no, deixo. Això no, això ja queda en el meu cor. No, és que no ho voldria ningú, eh? I això no et fotis il·lusions, doncs, tu, ara. Ara en parlem. Però què, han vingut en cotxe i no amb un tractor, eh? És on tenim una fàbrica de neules, okay. I perquè tots teniu nens, Jordi. Moltes gràcies. Això? I aquest pel banc dels aliments, si ho vols... Sentir-se. Deixem-ho aquí. Bé, aquí ja, tenim ja estem. Cervesa de Porreig. Això sí que ho s'agafa. Escolta, perquè no sé si això... Però quin espectacle estem fotent aquí? Mare! Això és un acte de responsabilitat. I tenim això. Escolta, i tenim això. Vosaltres us en recordeu del Precio Justo? El Precio Justo, sí. Bé. Ah, Hugo! Però què és això? Això també per vosaltres. Porreig. Tenim una fàbrica de... Collons, sí que teniu coses a Porreig. De Concakes. El millor de Porreig és la polifònica, per això, cuidado. I tant. Tenim això, eh? Perdona, Jordi. Una de les... I això és pel banc dels aliments. Una de... Perdona. Agafaré la bossa, d'acord? Ah, per què? Perquè sou d'una altra, vosaltres, o què? Ah. Ja està. Home, jo recordo que quan abans deia el Josep que em dedicava a festes... Brutal, a festes i cultura, recordo que la polifònica m'hi aturava molt sovint, molt sovint, molt sovint, perquè per mi és de les millors formacions, o una de les millors, la millor formació de Catalunya, conya, està. Sí, senyor, sí, senyor. I aquest cap de setmana, la polifònica, amb la sinfònica de Cobla i Corda, mare de Déu, a Girona, durant tres dies la sinfònica de Cobla i Corda amb la polifònica de Porreig i també doncs, algunes veus com la Bet, per exemple, qui més hi ha? El Manu Guix, la Paula Giberga i l'altra no em recorda. Però bé, això són els quatre tenors que estan allà. I la polifònica... Felicitats i enhorabona, Porreig. Moltes gràcies. Escolteu, vinga. Moltes gràcies, de veritat, moltes gràcies. Sí, el fòrum és això. M'hauria agradat doncs, que haguessis tingut molt més temps per poder parlar
parlat els que saben. Jordi del Río, doncs és, a més és un bon amic, de fa anys que ens coneixem, i sempre també des de la Generalitat han apostat pel fòrum, com ha apostat el Sol Gordillo o el Jordi Margarit des del primer dia. Però qui més ha apostat heu sigut vosaltres. Avui vosaltres us mereixeu un fort aplaudiment. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies per convidar-nos.